Enric Monjo i Garriga, Vilassar de Mar, 1895, Barcelona, 1976. Enric Monjo, amb ulleres i cabells grisos, colpeja una pedra blanca amb un martell i un cisell. En un jardí, sobre una peanya baixa, s'erigeix l'escultura blanca d'una dona nua, arraulida a terra. Enric Monjo, escultor, l'aurora sobre el mar, retalla les palmeres i la silueta de l'escultura d'una dona nua. Hi ha activitat als carrers mullats de Vilassar. Anys de formació, Cristina Rodríguez Samaniego, historiadora de l'art. Els autors catalans de l'època, els escultors i els altres artistes, tenen els ulls posats sobretot en París. I això és perquè París és realment la capital de les arts en el moment, és la capital experimental. Monjo treballa amb una model. El propi Monjo n'és un bon exemple, perquè la beca que està rebent, que la té el 1920, és per anar a fer estudis a París i a Bèlgica. També és veritat que aquests autors que han estat a París, que han estat a l'estranger, quan tornen a Catalunya solen presentar al públic català altres coses. Pot ser més, en fi, afins al que ells consideren que busca el públic d'aquí. Natàlia Esquines, historiadora de l'art. Segurament quan Enric Monjo passa pel taller de Llimona ja és un moment en què de fet Josep Llimona ha estat totalment consolidat, vull dir, pensem que es porten com 30 anys de diferència l'un de l'altre i així com aprèn a nivell tècnicament o li deu ajudar molt per desenvolupar aquesta part més professional de la seva faceta com a escultor, a nivell estilístic ens adonem que trobem moltes coincidències no tant amb l'obra de Llimona sinó amb la d'alguns dels seus contemporanis. Pomona i dona amb la Mare de Déu, Monjo, 1928. Seria perillós, jo crec, o poc exacte, mirar de fer un paral·lelisme entre una postura artística d'avantguarda experimental i una postura política progressista, avançada, republicana, perquè segurament, en fi, no ens casaria en tots els casos. Sí que ens funciona, però, en Monjo. Monjo és un autor, a nivell de persona, que és realment un individu que és conservador, un individu que sempre defensa l'Església. Podríem dir que Monjo és un d'aquests autors els quals el posicionament que té durant la guerra és un posicionament que l'ajuda després del conflicte armat, segur. La Guerra Civil, imatges d'un bombardeig i llançament d'una granada en una trinxera. Monjo, quan esclata la guerra, de seguida anirà cap a Galícia. I quan està allà és cridat per Eugeni d'Ors perquè formi part d'una associació que el que busca és precisament la salvaguarda i la protecció del patrimoni i del bàndol nacional. Evidentment, una tasca com aquesta, entenc que una persona no la pot fer sense unes certes conviccions. Sé que això li va portar Mireia Sabater, familiar. malsentesos després, malsentesos tant amb uns com amb altres. Eduard Sabater, familiar. Bueno, ell era un home d'arrels pacífiques. Si després la seva obra s'atribueix a que va tenir èxit durant un període franquista, doncs no es deu a res més de que ell va viure aquest període de temps, no en va viure un altre, i com que a més ell no s'havia posicionat mai ni parlant bé del règim franquista ni parlant-ne malament, jo crec que passava una mica de puntetes per sobre d'aquest tema. Li interessava el tema artístic, li interessava, diguéssim, que ell pogués tenir uns bons encàrrecs i unes bones feines. Després de la guerra, aquells escultors que no s'han exiliat han de seguir sent escultors i han de trobar l'encaix en aquesta nova societat que s'està creant, que és la seva societat. De professió, escultor. Tenim aquests autors com Monjo, que eren molt joves quan esclata la guerra i havien començat a treballar, però tenen una carrera encara per endavant durant diverses dècades i s'han d'afirmar i, evidentment, suposo que hi ha alguns encàrrecs que tampoc poden refusar. Tot aquest conjunt d'autors han de fer front a una època amb la que segurament molts d'ells se senten incòmodes. N'hi haurà que al final decidiran marxar a l'estranger i fer la seva carrera fora. I n'hi haurà d'altres que agafaran aquest tren de reconstrucció del país, és el cas de Monjo, i realment viuran i de manera molt acomodada i establiran la seva reputació gràcies a aquests encàrrecs. En una església, el retaule del Sant Esperit és darrere l'altar. Detalls del baldaquí central i de pintures i escultures adossades a la paret. Hi havia l'arquitecte Jordi Bonet i el pintor Vilarrufat, l'Antoni Vilarrufat. Amb aquests eren íntims i planejaven la catedral de Terrassa o altres llocs que ho feien tots junts. Tot el que havia de ser escultura, arquitectura i pintura eren els tres inseparables.
El més important és l'obra que fa a Terrassa. I va retratar bastants de la gent que ell tractava. Jordi Bonet, arquitecte. L'alcaldia de Barcelona, o sigui, l'edifici de Barcelona és l'edifici que hi ha al Passeig de Gràcia cantonada per Gran Via. Per tant, és un lloc molt important. El Banc Vitalici. Antoni Boleda, Ribalta. El que li vaig conèixer aquests 2 anys que vaig estar amb ell era cosa de religió, més aviat, eclesiàstica. Una capella, li vaig conèixer l'obra de Montserrat. Hem de tenir present que aleshores es tracta d'un tipus d'encàrrec, l'encàrrec religiós, que té molta reputació. Suposo que Monjo, atès la seva filosofia de vida, devia veure's realment molt proper, no? I molt satisfet amb aquest tipus de projectes, que insisteixo, eren projectes que atorgaven molta reputació. Han passat imatges del cenotafi de marbre de l'abat Oliva jacent. Té el braç dret alçat, beneint, i amb l'esquerra sosté el bàcul. Visitants al cambril de la Moreneta travessen la porta angèlica i pugen l'escala per accedir-hi. Havia de tenir bona relació amb l'Ajuntament d'aquí a Barcelona, des del moment que li van encarregar la capella del Bon Consell. Allà també van ser l'Enric Monjo, l'escultura, i en Vila Arrufat, la pintura de les parets. L'escultura que vaig posar pel coll és aquella que està davant del Museu de Vilassar i, de fet, em va fer posar com ell volia l'escultura. Posa les mans així. Vale, doncs poso les mans així. En una sala s'hi exposen escultures. Un grup de visitants les fotografien. Manel Parellada, foneria artística. El figuratiu clàssic, amb més o menys això, sempre ha funcionat. Sempre ha agradat. Sempre hi ha hagut poder marcat i hi ha gent que, hi creu, clar, i tant. Tot i que el que produeix Monjo a la dècada dels 60, principis dels 70, és prou similar al que ha produït a la dècada dels 50, vull dir, no està aportant prou innovació, és precisament el que busca el seu client. I trobaríem un mateix tipus de client a la dècada dels 30, segurament, a la dècada dels 40, i és un tipus de clientela que existeix en l'actualitat també. Unes mans modelen l'argila amb eines de fusta. Un cisell pla mossega la pedra pels cops del martell. L'escultura, com a pràctica, clar, té molts passos, té moltes etapes. Per tant, és molt exigent. Fer d'escultor no és tan senzill com sembla, El material amb què han de treballar, quan és pedra, si la pífies, ho desgracies, No és fàcil. L'Enric Monjo era un escultor que modelava molt bé, vull dir que tenia una facilitat molt fresca de tocar el fang, modelava una facilitat i amb una energia, tenia una factura com a escultor molt maca. La meva tia sempre ho deia, és rapidíssim, rapidíssim. Alguna vegada això que havia dit que jo havia anat pel coll em deia no t'amoïnis perquè en 10 minuts et dirà que ja en té prou, que ja t'ha agafat. I sí, potser no eren ben bé 10, eren 15 o 20, però ja està. Tors d'una dona nua. Les lletres d'una màquina d'escriure omplen un qüestionari de la Facultat de Medicina. Eduard Sabater, familiar. Ell era catedràtic d'anatomia, o sigui que, esclar, ell coneixia molt bé tot el que hi ha a dintre del cos. Una cosa que sí em va comentar ell, que quan ell feia una escultura, feia primer la persona, la persona, i després l'anava vestint. Fotografia en blanc i negre d'Enric Monjo amb una dona rossa. I a vegades apareixia ella, hola, què tal, senyor Parellada, i veies que s'interessava, feia portar la bandejeta del cafè i ella estava allà fent cafè també, això sí que ho recordo. I ella era molt present, sí, i tant. El personatge Monjo, per darrere haver-hi la senyora Monjo. L'acabava de fer més interessant, més intens. A la Rambla, imatge de la porta del Liceu. Dins, els assistents aplaudeixen. Quan anàvem a teatre o anàvem al Liceu, hi havia una muntanya de gent que ens venia a saludar perquè deien, senyora Monjo, podria venir a sentir tal cosa o podria col·laborar amb tal altre, i sempre col·laborava. Era molt artista. Grup d'escultures del portal neogòtic de la Catedral Nacional de Washington, 1964-1971. Enric, hauríem d'exposar a Amèrica. I va ser ella la que va organitzar, va fer tots els tràmits i
i tots els passaports i tot se'n va cuidar tot ella. Ell, en el fons, era un home que no és que fos tristot, però en tenia l'apariència més aviat així. En canvi, ella era molt més jovial. Ella s'hi trobava molt còmoda enmig de persones que eren els que probablement podien fer encàrrecs que li convinguessin en el seu marit. Tant en les exposicions aquestes com en les recepcions que es feien a casa d'ells, anava tot molt orientat a que es aconseguissin feines. O sigui que ella va tenir un paper bastant important amb tot això. A la Creu de Terme, davant del monestir de Pedralbes, hi ha trànsit intens. Ells vivien aquí al carrer València, però llavors ja se li feia petit i l'Enric no podia treballar gaire bé, i llavors van decidir comprar la casa de Pedralbes. La casa de Pedralbes era una casa que la van mirar d'adequar per poder tenir un lloc on les persones que convidaven o que realment rebien per algun motiu altre quedessin més o menys impressionats. Abans de passar per una arcada que hi havia un monestir, doncs estava la part alta allà mateix, quasi tocant. I allà tenia un gran taller, a part de que tenia la vivenda, tot ho tenia allí, no? Era espectacular a Barcelona poder tindre un escultor, un espai com aquest. I hi havia relleus d'ell a totes les parets i quadros dels amics, de l'Olga Sakharov, del Josep Amat, del Vilarrufat, igual que tenia també en la sala del piano, que és on inclús s'havien fet concerts amb un número important de convidats. En un taller, unes mans modelen argila i li donen forma. Tant si és un artista que acaba produint performance, com un autor de l'estil de monjo que, en fi, doncs acaba produint formes matèriques amb les quals s'ha de relacionar per produir-les de forma física. El treball al taller sempre existeix. Prengui la forma que prengui el resultat d'aquest treball. Els que eren persones que entraven per primera vegada al taller era visita obligada. Era visita obligada perquè era una mica la carta de presentació de tot el que ell podia arribar a fer. Hi havia molta gent anaven a casa seva. A més, el taller de l'escultor a l'època de monjo és també un espai en el que l'escultor acull, rep a la seva clientela. Recordo l'entrada, una entrada que hi havia com una espècie d'un porxo, no molt ample, però hi havia l'entrada aquesta, sempre hi havia el cotxe davant, un tiburon, i llavors tenia una portella petita que anava al taller, i la visió que tens, que et ve més al sostre dalt, i veure el senyor monjo baixar per unes escales, que venia a rebre. Diverses fotografies han mostrat l'activitat del taller. Materials variats i escultures a mig acabar esperen la mà dels artistes. El cas de monjo, amb el seu taller a Pedralbes, que a més era un espai espectacular en el que tenia moltíssima gent treballant, vull dir que tenia molts assalariats, podria ser un cas comparable al cas, per exemple, de Clarà, el cas de Josep Clarà. Jo sempre dic que és un taller com renaixentista, on es colla tot. Des del principi que es feia el projecte fins que es desenvolupava a l'última, no? El mestre modelava la idea, el projecte, i després ja intervenia amb tots els altres sectors, no?, especialitzats en cada material, i una vegada ja estava feta la idea de l'Enric Monjo. Fotografia d'una noia treballant una figura. Sempre hi havia el seu ajudant, sempre molt plena de guix, vol dir que estava allà remenant guix, treballant el guix. La visió és aquesta, no? El senyor monjo ordenant i els altres allà anaven dient, va, fem una cosa o altra, no? Estaven allà treballant, picant la pedra i marcant i veient-lo amb ell, que els dirigia d'una manera magistral. Fèiem una peça a hores lliures nosaltres, que teníem mitja horeta lliure, alguna vegada venia i s'ho mirava, però no era un pedagog. Jo no el conec no vaig transmetre. El que passa és que era una persona que el sol fet d'estar al seu costat aprenés, només mimèticament, mirant-lo, i aprenés molt. Quan tu t'expresses, es veu la influència que has estat sota la tutela d'un gran mestre, o un bon mestre. Però ve un moment que et vas trobant a tu mateix. Els llegats
de cada artista són completament diferents. Però segur que quan el que és l'essència de per ser escultor, segur, i la vivència d'estar en un taller, llavors s'aprens, això segur. A vegades el Subirachs ho reconeixia, que allà que en Monjo havia fet coses, clar, que sí, segur. Una bona experiència, perquè tots coincidien que era un bon escultor, era un molt bon escultor. Passa que a vegades la relació, el caràcter que tenia el senyor Monjo, poder no era compatible amb artistes joves o gent que volia començar a fer d'artista. I llavors tenia un caràcter bastant autoritari i llavors això, segons qui, al seu moment, que poder era comprensible, l'obligava a fer-se un pensament. No se'l podia entendre gens com una persona dictatorial, Pot ser no molt comunicativa, però deixar bé fer, Això que ens deixés modelar als deixebles, això vol dir que era generós. Sí que li cridar també cridava, però tinc un bon record. A mi no mai em va clavar cap escàndol. Sé que era una persona, primet, molt nèrvit. Quan sortia fum a l'estufa sentíem caure els renecs, això sí. S'enfadava molt. A vegades estava jo treballant allà i deia «Descansa un rato, vine, anem a veure els cavalls». L'ull parpellejant d'un cavall negre omple la pantalla. Jo havia anat a cavall amb ell, a muntanya amunt. I a l'entrar hi havia també una foto del senyor Monjo muntat a cavall, això sí que me'n recordo. Moltes vegades anava a baix a les quadres dels cavalls que tenia ell a baix, prenia notes i després pujava a dalt i feia un bosseto amb cavalls. La seva afició màxima eren els cavalls. I en el jardí hi havia una part que hi tenia unes quadres per 2 cavalls, un euga i un poltre. Plou sobre el mar, el llegat. Una persona sota un paraigües passa per davant la porta del Museu Monjo. I aleshores va comprar el que és ara el Museu Monjo. Li va fer molta il·lusió, sé que tenien el pis de dalt per ells, que estava davant del mar, perquè el mar també els fascinava a tots dos. La biblioteca va ser, diguéssim, el punt en el que ell, al no tenir cap descendent que pogués continuar, diguéssim, la seva obra artística, ell va buscar la manera de que això quedés posat en algun punt on la gent pogués tenir coneixement del que ell havia fet i que pogués veure algunes de les seves obres. A la plaça de Catalunya de Barcelona, un infant empaita els coloms. En el cas de Monjo, el seu passat i la seva afinitat amb el règim són una mica un llast per a la seva difusió i la comprensió de la seva obra. Malgrat tot, Monjo és un autor que té la sort de tenir un espai en el que la seva memòria pot ser perpetuada, en què la seva obra pot ser ensenyada. I segurament pertany a la nostra generació la tasca de rellegir-lo des de la perspectiva de la pròpia obra i de la seva importància en el context internacional i nacional. Pantalla en negre. Enric Monjo està enterrat en el cementiri de Vilassar de Mar. La seva tomba és austera per voluntat del propi escultor. Entrevistats: Antoni Boleda Ribalta, Jordi Bonet Armengol, Natàlia Esquinas Jiménez, Manel Parellada, Cristina Rodríguez Samaniego, Eduard i Mireia Sabater. Un projecte d'Estoa. Museu Enric Monjo de Vilassar de Mar. Producció Jordi Sans. Edició Maria Padró. Ajuntament de Vilassar de Mar. Crèdits amb els agraïments a institucions als arxius consultats i esment als drets d'autor de les músiques. Guió d'audiodescripció i locució, Llorenç Blasi.